Avui fem un acte de justícia. Quatre persones que estaven en aquesta fosa podran finalment descansar dignament. Ho faran més de 80 anys després de la seva mort. Hem pogut identificar-los i, per tant, ja sabem els seus noms i els seus cognoms. Avui tanquem un dol. Obrim les foses per tancar ferides. El programa d'identificació genètica és la manera de poder posar noms i cognoms a les restes i a aquestes víctimes que anem trobant. I és també la manera que les famílies, que els familiars, puguin també tancar el dol. Els familiars i el país sencer, perquè és un dol col·lectiu. Des d'aquí faig una crida, de nou, com deia, a que els familiars i les persones que puguin tenir vincles familiars amb persones desaparegudes, doncs, que facilitin les seves mostres d'ADN. També aprofito l'avinentesa per anunciar que aquí on som ara instal·larem un espai de memòria que serveixi d'homenatge a les persones que hi van ser enterrades, que van ser enterrades en aquest cementiri, i que òbviament també disposarem d'un dipòsit per acollir les restes que s'hi van trobar convenientment classificades i a l'espera de poder ser identificades.